Dona de la vida, cortesana, meuca, prostituta, puta, traviata. Si les que comencen el meu ofici sabessin el que és, es dedicarien millor a una altra cosa. Però no és així. Ens arrossega la vanitat de tenir roba, cotxes, joies. La gent creu el que es diu, perquè la prostitució té la seva fe. El que no saben és que es desgasten a poc el cor, el cos, la bellesa. Se'ns tem com a bèsties i se'ns menysprea com a pàries. Estem envoltades només d'individus que sempre prenen de nosaltres més del que ens donen. I qualsevol dia, una rebentarà igual que un gos després d'haver perdut els altres i d'haver-se perdut a si mateixa.